més importància, però sí que és veritat que en aquest centre, que és un centre comercial, hi ha molta vida de dia, però residencial, hi ha molta tranquil·litat de nit, doncs convé que els Mossos estiguin més alerta, i això és el que l'Ajuntament també intenta amb la Guàrdia Urbana i els Mossos d'Esquadra i la col·laboració de tots plegats. Senyor Falcó, moltes gràcies. Per tant, aquesta situació aquí a Badalona, aquests locals, una desena d'establiments que han patit aquesta sèrie de robatoris, 15, 16, 17 aproximadament. Sembla que el cas, pel que ens expliquen des de l'Ajuntament, estaria en vies d'una solució, si no definitiva, pràcticament definitiva, al llarg de les properes hores. Hauria de servir, com a mínim, Josep, per intentar serenar els ànims entre uns comerciants que el darrer mes i mig les han passades magres patint per si els tocaria ser víctimes d'aquesta onada de robatoris. Però això que està passant a Badalona és extrapolable a altres indrets de Catalunya? És una pregunta, gràcies Pol, que trasllado ara mateix al senyor Antoni Castejón, que és el portaveu del sindicat de Comissions Obreres dels Mossos d'Esquadra. Bon dia, senyor Castejón. Hola, bon dia. Vostès, com a sindicat, com a policia de Catalunya, perceben que hi ha un augment de robatoris a comerços? En general sí, comerços i domicilis també. Es pot dir que a diversos llocs de Catalunya va també a onades, i en llocs que per lo que sigui, simplement ni que sigui pel moviment d'una banda concreta, doncs es detecta que hi ha un augment de robatoris, però la idea és que sí, que es pot dir que sí. I detecten també que hi ha molta reincidència? Això és més que evident. Nosaltres, és que hi ha molts detinguts que els coneixem perquè el portem al judici i entri o no entri a presó, que és raro que entrin, després els tornem a trobar. O sigui que hi ha gairebé, permeti'm la ironia, la familiaritat de dir Manolo, vamos otra vez. Bueno, en algun cas concret sí, però el que sí que li puc dir és que a vegades veus alguna persona sospitosa, l'identifiques i en el moment de passar la identificació a les dades et surt que té 50, 90 antecedents, i està per allà, i dius, però quins antecedents són? Comences a mirar i, bueno, aquest senyor està al carrer i són els problemes de sempre. La reincidència és un problema molt greu que tenim. Però la reincidència està paralitzada, la reincidència, exacte, amb l'última reforma del Codi Penal és una de les coses que s'intentava solucionar, i és important destacar també la violència amb què actuen aquests lladres, perquè, per exemple, en joieries pateixen molts robatoris, l'últim aquest divendres en una joieria de Barcelona, però en domicilis també, perquè a la zona de Mataró els Mossos d'Esquadra estan investigant uns individus que entren als domicilis, es fan passar per treballadors de la llum o del gas, i un cop a dintre del domicili agredeixen els particulars que estan al domicili i els roben bàsicament joies i diners. Des de ja fa un temps nosaltres, el sindicat, ja vam avisar, de que havia augmentat molt la violència que fan servir els robatoris i l'augment que ha hagut tant d'armes blanques com d'armes de foc al carrer. En aquest sentit... Hi ha augment d'ús d'armes de foc? Els darrers 2 anys, sí, tant. Potser va haver en poc temps a Santa Coloma, amb 2 bars diferents, 2 tirotejos. Estic parlant potser de 4 dies de diferència, i això és una cosa que es detecta. Hi ha robatoris, si miréssim, per exemple, a Barcelona, quantes farmàcies, quants supermercats, quanta gent podria trucar ara mateix explicant que li han entrat amb una arma de foc, potser al dia tenim 4, 5, 10 temes d'aquests. Sí, hi ha un augment segur. En un altre ordre de coses, vostès aquest cap de setmana es van felicitar a vostès mateixos, al cos dels Mossos d'Esquadra, per el que consideren que va ser la gran agilitat i eficàcia amb la qual es va procedir al desallotjament del Palacio del Cinema, just a la Via Laietana de Barcelona, per part d'aquelles persones que es volien constituir en una assemblea, preparant també d'alguna manera, promocionant la vaga general que des de la CGT es convoca per demà passat dijous. Vostès es van felicitar perquè han notat un canvi en la direcció, en l'acció dels Mossos, en l'organització d'aquesta manera de funcionar amb el canvi de titularitat de la conselleria? Hem notat de moment un canvi brutal. Brutal què vol dir? Quan dic brutal és que primer sabem, i em consta i puc dir públicament, que tant el conseller com el nou director van fer un seguiment de tot el que estava passant i estaven molt atents i estaven pendents, per no dir que estaven comanant directament, i el resultat va ser que el desallotjament va ser ràpid, no es va enquistar, no va donar temps a que s'organitzessin a dins, i després el recolzament públic, això és que ho trobàvem a faltar d'una manera, ja no sabíem el que era quasi bé, del dia següent del conseller dient que l'actuació ja ha sigut bona, i una frase que personalment a mi em va encantar, que és tolerància zero, amb aquest tipus de col·lectius, amb aquest tipus d'incidents que hi ha a Barcelona que estan enquistats, doncs de moment la línia és molt bona i no puc dir una altra cosa. Vostès de Comissions Obreres? Sí. Comissions Obreres és un sindicat afí a Iniciativa per Catalunya. Doncs escolti, què ha dit aquest matí sobre això el líder d'Iniciativa, Joan Herrera? El que no podem fer és fer un ús partidista dels Mossos.
I la veritat és que quan es produeix una Això és exactament del que acusaven el senyor Saura, de fer ús partidista dels Mossos, els mateixos Mossos, i de polititzar el cos. I de polititzar el cos. Sap qui polititza el cos? Qui quan, en funció d'una decisió judicial, diu que tolerància zero. Escolti'm, si és una decisió judicial, qui està polititzant el cos, de debò, és el senyor Puig, quan diu tolerància zero, quan en realitat el que està fent és fer efectiva una decisió judicial. Això és polititzar el cos. Què li sembla? Primer vull aclarir una cosa. Nosaltres som un sector de comissions obreres, pertenem a comissions obreres, a tot el sindicat gran. Jo li puc assegurar que a nivell polític ens entenem de tothom, sigui Convergència, sigui Iniciativa i tal. I com a prova li diré que tot el que hem dit de la conselleria al senyor Saures, que podria començar i per ordre alfabètic no sabria ni per on. Jo el que sí que li puc dir al senyor Herreras de que ells, la seva conselleria, va dir públicament, i aquí tinc el comunicat, el dia després tothom es va escandalitzar del que va passar el dia 29, des de l'alcalde socialista, des d'Interior, que va treure un comunicat, el titular és Interior es personarà com a acusació contra els imputats. Ara està parlant del cas Banesto, de l'ocupació de Banesto. Estem parlant del 29 de juny. 29 de setembre. De setembre, el dia de la vaga general. Exacte. Jo el que li puc dir és que a nivell de polititzar, si volem que parlem d'això, no hi ha cap conselleria que hagi polititzat més els Mossos que el senyor Saura. I m'explico. Començant per un codi d'ètica, perquè ell volia estigmatitzar la seva manera, i és la nostra opinió. La policia, començant per una normativa ISO, que perquè la gent ho sàpiga, és aplicar tot tipus de beneficis en la detenció, no en els policies ni en el ciutadà, a més temes que hi ha des d'una carta de serveis. Perquè finalment entenem que ni l'Ajuntament ni Interior s'han acabat personant en aquestes causes que hi va haver el 29 de setembre, entenem això. El problema és que quan passen aquests incidents tothom s'escandalitza. Va sortir el senyor Hereu dient que ho condemnava, que no podia ser, que ho trobem bé i és el que ha de fer. Va sortir Interior dient que es personaria. La realitat és que han hagut els primers judicis i no s'ha personat ningú. Han anat els Mossos amb una mà darrere i una altra davant i el resultat és que tots s'han quedat absolts. I això crea un desànim, crea un... Però vostès s'han sentit abandonats en aquest cas? Totalment. Ho dic perquè situem a l'espectador, estem parlant del dia de la vaga general, que hi ha els aldarulls que hi va haver a la plaça Catalunya per l'ocupació de l'antiga seu de Banesto, que va portar al centre de la ciutat a viure en una mena d'estat d'excepció i enmig de barricades amb uns aldarulls considerables. La conselleria diu vostè que no es va personar a la causa judicial. A veure... No, perquè hi ha diferents detinguts en aquestes causes. El que sí que és cert és que dies després de tots aquests incidents va sortir representants de la Conselleria d'Interior dient que es personarien com a acusació particular. Hi ha hagut diferents judicis, fins a 4 de moment, que han sortit 4 sentències, i la Conselleria, com tu dius, no s'ha personat. No s'ha personat en cap, i això és una que vam demanar i de fet ells van anunciar que es faria. El fet que no ho facin simplement és que nosaltres ahir dèiem això, que ni uns ni els altres ho han fet, estem sols. I aquests judicis és que hi ha casos que són flagrants d'agressions a policies i acaben absolts. Llavors demanem recolzament. O sigui, el fet d'una acusació o molts incidents que provoquen aquests antisistema es produeixen una sèrie de danys materials i de tot tipus que costen moltíssim i acaben pagant una multa de 30-50 euros. Per tallar, per exemple, l'autopista a 2 hores, 50 Mossos activats, trucar una grua que val 700 euros, al 100, doncs va acabar, i es va tallar l'autopista mitja hora i en sentit 2 hores. Doncs va acabar una multa de 60 euros per a aquestes 2 persones. Què li reclameu a la nova Conselleria d'Interior? Primer, que sempre es personi en aquests temes. Per exemple, Interior, quan hi hagi Mossos que hagin sigut detinguts, que hagin sigut agredits, que es personi com a acusació particular de tots aquests incidents i que es reclamin els danys que es fagin en tot material policial o en aquest cas l'Ajuntament a la ciutat. I ara torneu a estar en alerta perquè el dijous dia 27 ja ha convocada una nova jornada de vaga per a aquests sindicats minoritaris i temeu que es pugui tornar a produir alguna ocupació. Exacte, ells tenen una sèrie de protocols. El fet de fer l'ocupació d'un edifici cèntric emblemàtic com el cinema, igual que es va fer amb el Banesto, era un indici claríssim. Dijous, per poder-se preparar cara al dijous, a dins del cinema, quan es va fer l'assetjament, ells ho avisaven, anaven dient el jueves os vais a enterar, el jueves fliparéis, lo de Barcelona el día 29 no fue nada. Ells mateixos feien un càntic de són 30 euros, tranquilos, són 30 euros, en referència de que encara que ens detinguin, encara que ens acabarà una multa de res, per 30 euros em puc permetre, avui en dia, llançar una ampolla de policia, llançar una ampolla de vidre a qualsevol policia, el cost que té són 60 euros com a molt de multa. Jo crec que sempre i quan no li facin mal al policia. Encara que li facin mal al policia? Depèn, sí. Aquí podria, portar un recull de sentències que són clamoroses. Ha tingut reunions els sindicats ja amb el nou conseller? Avui ens estrenem. Avui? Avui a la presentació. Doncs gràcies per prèviament venir a explicar aquest posicionament.